Ubicat en un marc incomparable entre vinyes i caves, trobem el taller exterior del Centre d'Iniciatives per a la Reinserció. Compta amb pràcticament 2.400 metres quadrats, destinats a la fusteria i la serralleria industrial, així com un espai per a futurs projectes i una campa de grans dimensions. Cada taller compta amb la infraestructura necessària. Magatzems dotats d'una gran capacitat. Disposa de tot tipus d'eines: planejadores, reguixadores, escairadores, grapadores, pistoles d'agulles i claus, i polidores. Entre molts d'altres productes fabriquem a demanda caixes de vi i cava, mobiliari, embalatge, pèrgoles, baranes, passarel·les, taules de pícnic i bancs. Podem personalitzar els productes amb la serigrafia que ens sol·licitin. El Centre d'Iniciatives per a la Reinserció compta amb professionals formats i preparats. La serralleria compta amb les eines necessàries: trucaladora, corbadora i ciseller. Es treballa amb diferents tècniques de soldadura: elèctrica de fil continu, amb electroda i amb TIC. Alguns dels nostres productes estrella són: carro de documentació fets expressament pel Departament de Justícia, tot tipus de mobiliari, banquetes per collir fruita i un llarg etcètera.